La pujada de preus dels aliments ha estat una de les que més han notat les butxaques dels vallesans i les vallesanes. Si bé la pujada general ha estat d'un 15%, s'han arribat a increments del 56%, com en el cas dels macarrons, d'un 64% en el cas dels plàtans i fins a un 118% en l'oli de girassol. I ara vinc de comprar aquí al mercat i compres una miqueta i gastes molt. O sigui, això és el que he notat, sí. Tot, amb el que anem el dijous al mercat, també. La verdura, tot. Tot, jo no hi ha res que estigui al mateix preu que estava. De retruc, això ha provocat un canvi en la forma de comprar. Es consumeixen menys productes frescos a favor dels ultraprocessats, que són més econòmics. Els principals afectats d'això són els mercats, com ara el de Sant Carles a Granollers, on el canvi d'hàbits s'ha fet notar. Abans, si s'emportaven més llobarro o s'emportaven més coses així, o que la Mercet, per exemple, que va pujar i no acaba de baixar mai, ara s'emporten més llums o més coses una mica més econòmiques. Se nota en la compra, les compres eren més grans, ara si necessiten 4 pieces, 4, si necessiten 6, i bueno, és el que hi ha. Compren diferent, no és que comprin menys, però miren el que compren, clar, compren diferent, es frenen una miqueta. L'encariment de l'energia ha estat la principal raó i ara també s'hi sumen els talls de subministrament de gas per part de Rússia als països europeus. Una cadena que ha acabat repercutint al comerç local, que s'ha vist obligat a pujar els preus. A mi, el meu proveïdor, em repercuteix en els preus i tinc que repercutir en els preus. És una llei normal. Jo entenc que la gent ve a comprar, vale, i troba que està tot més car, però és que a nosaltres també ens han posat més car. Antigament es feia d'una altra manera, eh? Vull dir, la gent sortia, es manifestava o feia alguna cosa, però és que ara és molta cosa, no és que ha pujat una cosa, és que ha pujat tot, una bestiesa. Segons dades del Ministeri d'Economia, aquest mateix any la facturació de les empreses ha crescut un 40% i els seus beneficis un 62%. L'increment de sous, en canvi, no passa del 2,5%.